Exacte, es tracta d'una versió de petit format i per tant íntima, amb una escenografia austera, on hi ha 3 músics i 7 personatges, per tant molt menys que la mítica de Goll de Gom, i un d'aquests personatges és la Bet, que fa de Rosa. Bona tarda, Bet. Hola, bona tarda. Qui és aquesta Rosa? I resumeix, pels que encara estan una mica despistats, quin és l'argument de Flor de nit. Doncs bé, Flor de nit parla de la Barcelona de principis de segle, sobretot de les dues cares de la Barcelona de dia, blanca, i la Barcelona de nit, vermella. I la Rosa és una noia que evoluciona al llarg de la funció, perquè comença sent una noia obrera, que treballa en una fàbrica, que es troba treballant de rebot en un cabaret, a la nit barcelonina, i no explico massa més perquè la gent ha de venir a veure el dilema amorós, aquest triangle amorós en què es troba la Rosa, dividida, amb el cor dividit entre un burgès intel·lectual i un anarquista. I què tal això de fer cabaret? Doncs molt bé, molt contenta. La veritat és que és una obra molt gustosa de fer perquè és molt bonica, les cançons són molt precioses, les coreografies també, el text, amb la companyia hem fet una pinya espectacular, així que molt contenta. Et deixem que et preparis perquè et volem veure al damunt de l'escenari. Fins ara, gràcies. Víctor, tu ets el director. Bona tarda, gràcies per atendre'ns. Bona tarda. És un cabaret i insistiu també que té un estil molt gataresc. Què vol dir això? Doncs d'ençà que vam reobrir l'Almeria Teatre, ara fa 5 anys, vam iniciar, o vam acabar de perfilar una línia de treball que ja feia temps que estàvem portant, que era revisionar l'expressionisme alemany. I en això estem, en com l'abstracció del moviment moltes vegades et pot dur més lluny que les paraules per expressar certes emocions. Molt bé, i això reflecteix amb l'estètica, amb la música? Sí, hi ha una estètica determinada, normalment anem amb la cara blanca pintada, amb expressions molt marcades, i hi ha tota una sèrie de, fins i tot, codis establerts entre nosaltres per entendre ràpidament quin és la qualitat del moviment. Estaria una mica proper a la dansa, diguéssim. Els espectadors que vinguin a veure Flor de nit també percebran com era la Barcelona d'entreguerres, el paral·lel també? Sí, perquè la partitura del Guinovar és fantàstica, fa un viatge a través de tots els gèneres musicals que sonaven en aquella època, a finals del 20, principis dels 30. Escolta, Víctor, ara quin fragment veurem per contextualitzar una mica? Ara farem una presentació del que era el paral·lel, és l'himne del paral·lel. Perfecte, doncs vinga, anem a veure-ho, gràcies. A vosaltres. Al paral·lel que té de por.